La coordinació és un actiu molt important en el funcionament de les organitzacions. En general, el seu efecte o defecte es reflexa en paràmetres tan importants com l'eficàcia, l'eficiència o la rendibilitat social. A finals dels anys 60, Creu Roja va incorporar les transmissions radioelèctriques a la gestió dels seus recursos d'emergència. A la dècada dels 80, va obtenir l'ús de 5 freqüències, va homologar a 3 fabricants d'equips i va concebre i dissenyar a diferents ciutats les primeres sales d'operacions. Avui, el Centre de Coordinació de Creu Roja és un sistema complex que congrega totes les comunicacions de la institució i dona servei a tot el territori nacional. La seva activitat es materialitza en les diferents sales d'operacions, mòbils o fixes, que es distribueixen i operen sobre el territori. La missió del Centre de Coordinació és, essencialment, coordinar els recursos disponibles per donar suport continuat als programes i activitats de la institució. Per desenvolupar-la, es recolza en 3 valors. Alerta a les 24 hores del dia, als 365 dies de l'any. Versatilitat sobre el territori, en els mitjans i en els recursos, i l'aportació voluntària de moltes persones d'edat i condició diversa que dediquen el seu temps i la seva capacitació al funcionament excel·lent i continuat del Centre de Coordinació. L'aportació seriosa i estable, voluntària o remunerada de les persones, la idoneïtat dels equips de les sales d'operacions, mòbils o fixes, i la disposició sobre el territori dels recursos més adequats segons els riscos i les necessitats específiques de cada lloc i medi, permeten que el Centre de Coordinació respongui de manera adequada, independentment del lloc en el qual es generi la demanda, ja que les sales d'operacions treballen com un sistema neuràlgic que focalitza les seves capacitats vers els punts que en cada moment reclamen la seva atenció. Els programes i activitats als que dona suport al Centre de Coordinació s'organitzen en 3 àmbits: l'atenció a situacions de risc i emergències, l'atenció social i la informació. En situacions de risc, les sales d'operacions del Centre de Coordinació estan al corrent dels mitjans i les persones destinades a cada operatiu i activen qualsevol altre recurs que calgui durant el seu desenvolupament. En cas de trucada d'emergència, el Centre de Coordinació despatxa d'acord amb el procediment orientat a saber de forma clara i precisa què passa, on passa i quantes persones estan afectades. A la sala d'operacions, aquesta informació permet activar el recurs més adequat i, si cal, coordinar-se amb el sistema públic d'emergències que operi en el medi i en l'entorn des del qual es demana l'ajuda. Thank you.
En l'àmbit de l'atenció social, la funció del centre de coordinació és donar suport a qualsevol programa de la institució que ho requereixi. Hola, buenos días. Cayetana, la tienda Cruz Roja, el servicio de teleasistencia. ¿En qué podemos ayudarla? Señorita, yo me voy con mis hijos a pasar afuera las Navidades. Ah, estupendo. ¿Se va con los hijos de vacaciones? La verdad, con los hijos, con mi marido, sí. La verdad que sí, señorita. Bueno, pues nada, yo le deseo que tenga unas felices fiestas y cuando vuelva, pues nos vuelva a pulsar y hablamos. Pues mira, LBS nos dice que estás en la avenida de Reina Victoria. Y el GPS también está actualizado, estás en Madrid, o sea que todo correcto. Que tengas un buen día, Carmen. Un abrazo de todos. Hasta luego. Eso es, muy bien. Los calcetines, fenomenal. Aquí hay uno de estos animales que se ha colado en este listado. ¿Cuál cree usted que puede ser? El gato. Muy bien, ¿por qué? Porque es felino. Muy bien. ¿El resto qué son? Pues pájaros. Muy bien, estupendo. Bueno, pues te voy a mandar un ramo de flores por lo bien que lo ha hecho, ¿eh? Vale. Muchas Así gracias. Buena, María. Gracias. Nos vemos la semana que viene, ¿vale? Muy bien. Oye, es que el martes igual no estoy. ¿El martes no vas? Bueno, pues no pasa nada. Le llamo el miércoles. Vale, vale, de acuerdo. Vale. Un besito muy fuerte, que lo pase bien. Gracias, hasta luego. Sembla bé, activarem el receptor d'àudio de l'equip per si hi hagués alguna incidència i anirem fent seguiment del seu recorregut. Sí, sisplau. Doncs ho activem i restem a l'escolta. L'anirem mantenint informada. Gràcies, adeu-siau. Perfecte, ja està amb el seu pare i es troba bé. Recordar-li que des de Creu Roja estem al seu servei les 24 hores del dia. Si no desitja res més, ens acomiadarem de vostè. Adeu, bon dia. Bien, ¿qué desea recibir? ¿Consejos para prevenir los problemas que el calor puede producir en la salud o apuntarse para que le controlen? Mira, yo quería un consejo para una... Bueno, pues ahora le explicamos. Entonces, una prueba de detección de anticuerpos se la puedes hacer en cualquier momento. Pero para que un negativo sea fiable, debes de realitzar-la o volver a realitzar-la. En l'àmbit de la informació, el centre de coordinació té dues feines. La primera és assegurar l'atenció del centre de contacte, que programa els seus continguts d'acord amb necessitats concretes. I la segona, informar de manera general sobre la pròpia institució. El centre de coordinació actualitza i renova contínuament els equips de les seves sales d'operacions. Es tracta de garantir el funcionament òptim i continuat de les seves comunicacions, xarxa, ràdio i telefonia, amb la doble finalitat de servir al funcionament diari i de donar resposta als nous conceptes de servei que els equips de prospectiva, sempre pendents de la realitat del moment, proposen. Unicitat, consistència i mitjans, inclosa la possibilitat de situar una sala d'operacions mòbil o un centre mòbil de coordinació a qualsevol lloc, a qualsevol hora i en un temps rècord, fan del centre de coordinació de Creu Roja una de les xarxes de comunicacions permanents més completes d'Espanya. No importa el tipus de demanda ni la seva localització sobre el territori. Ser-hi, respondre amb rapidesa, eficàcia i proporcionalitat, o fer un seguiment, fer atenció, escoltar o informar segons el col·lectiu que es tracti, és igual d'important.
En definitiva, del que es tracta és d'estar cada cop més a prop de les persones.